Moment ja de començar la nostra tertúlia, la tertúlia dels dimecres. Són les 10 i 10 minuts del matí. Tenim 50 minuts per davant per parlar d'actualitat, del punt de vista de les notícies que van apareixent a les portades i també doncs, des del punt de vista de les opinions i tots aquells temes que vulguen aportar els nostres tertulians. Avui, Montse Llosa. Montse, bon dia, què tal? Molt bon dia. Molt Tinc bé. Un bolígraf nou. Ah, sí, sí, un bolígraf nou. Bueno, us mereixiu un bolígrafet, no? Que menys, eh? Bueno, vale, vale, vale. Ens acompanya Pere Montanyana, benvingut i ben trobat, després de no sé quants segles de no veure't per aquí. Home, no sigueu exagerats, sí, he estat una mica perdut en este món i jo agraït que pugui tornar a vindre, sí, perquè home, fa molta il·lusió, sí, estar aquí, sí, i discutir. Ja trobàvem a faltar, perquè n'hi ha hagut temes molt interessants i que, ah, sí? No hem pogut comentar amb tu, bueno, clar que tornem no. Tornem a parlar. Avui en parlarem. I també ens acompanya Toni Iniesta, aquest home que reivindica el paper de la gent gran a sovint, allí al Consell Comarcal, no n'hi fan cas. Bueno, però algun dia arribarem, aconseguirem. Bon dia. I com diu Montse, jo també tinc un boli. Ah, 87.8 en posta ràdio. És molt bonic, eh? Tal com dius tu, hem intentat retrobar-me en Montse, no fa gaire que ens vam veure, l'estava passada, crec, dilluns, però en Pere, que lo coneixen per el Voltaor. El com Voltaor. És valencià... Pere el Voltaor. El Voltaor, però acaba tenir, que és valencià. Sí, sí. Això és fabulós, no? Però sí, jo, esta setmana no podré vindre, que estic a no sé on. Caram, esta setmana que he tocat... Bueno, un dia no se'm va recordar, un dilluns, ostres, estic a Barcelona, no em recordava de la ràdio. Bueno... Ah, és que potser també està enamorat. Però la vida és així, No, que ja ho sé, que sempre estàs enamorat de la vida, tu. Jo sempre. És un enamorat. Ell és, no està, és un enamorat de la vida. Però no és el mateix que de fondo la música, sí, de la vida. Sempre bella, miro la cosa en positiu. Exacte. A diferència d'altres. No com altres. Molt bé, doncs ja tenim govern, ja tenim els ministres nomenats, dos ministres catalans, un que ningú s'esperava, que era l'hereu, el que fou alcalde de Barcelona, i l'Urtasun, que es veia clar que des del punt de vista de Sumar entraria. I Zeta ha acabat el seu ball al costat de Pedro Sánchez i no sé ara quin càrrec li esperarà. Lo col·locaran, lo col·locaran. Dos ministres catalans i amb un sol del PSC, ex-membre destacat del PSC, encara ho és, però feia temps que no se'n sentia parlar, d'hereu que estava a l'empresa privada. Després del que li ha portat el PSC a Pedro Sánchez per guanyar unes eleccions, bueno, per guanyar, per treure un resultat a les eleccions que l'ha permès governar, creu que l'ha menystingut? No, això és disciplina de partit. Si posaven molts de ministres catalans, si Sánchez posava molts de ministres catalans, encara la caverna encara se li hagués tirat més a sobre. Penso que com som disciplinats, no com jo, que sóc una indisciplinada, pues com som disciplinats los no votants, sinó els que són afiliats al PSOE, jo penso que han acceptat, el PSC ha acceptat, pues, penso, perquè és que si no, no s'explica. O sigui, si no, no s'explica, perquè bueno, Sánchez és president gràcies a Catalunya i gràcies al PSC també, que aporta un munt de vots i tot això. Per tant, jo crec que és un tema de disciplina de partit, de dir, no, tranquils, que ja us correspondrem en algo, però ara no toca. Ah, ja ho arreglarem d'una altra manera, però així, a primera línia, sí, més val que no. Jo afegiria una altra cosa. Quantes comunitats autònomes hi ha a Espanya? 17. 17. Quants de ministres, quants de ministeris hi ha? 22. Se tracta d'una miqueta de... I no totes les comunitats estan representades. No. Vale, no, clar que no. Però a mi ja també es tracta de ser una miqueta conseqüent. Exacte. Si ara haguéssim posat quatre ministres catalans o tres, no. No, jo ho trobo bé. A més, Hereu està ben vist pel... Però estava desaparegut, no? Estava una empresa privada, crec. Però Feijó alaba Hereu, que diu que és un home de consens. Per tant, ja tenim algo guanyat. Ben, algo guanyat, veus? Sí, un català de consens, sí, i un, sí, que no és de consens. Exacte. Bueno, jo penso que també, si el que ha entrat és interessant, pues no fa falta que siguin catalans, vull dir... Exacte, que siguin bons. Clar, sí, és que a mi ja me rebenta, no? És que tot és cadireta, tot és cadireta, i ara també les quotes de cadireta, vull dir, no, vull dir... Són els que n'hi haurà canvis, que estic convençudíssim que n'hi haurà canvis d'aquí a 3-4 anys, sí, no sí, no, evidentment que els anirà canviant a mesura que anirà avançant la legislatura. Exacte. Perquè diu que esperem una legislatura cara de perro, això diuen alguns comentaris. El que sí és cert, per exemple, que dius, no es tracta de posar cadiretes. Home, a veure, la portaveu de Podemos a Madrid, que s'enfrontava
Tia i nit amb Ayuso, ministra de Sanitat. Quan sí, porta una, quan porta una que samarreta que era doctora, jo soy de les que cerré el cendal. Bueno, jo soy de les que intentó cerrar el cendal, és a dir, una persona activista en contra de certes mesures de la Comunitat de Madrid, que ara és ministra, i no sé si el nivell dona, tot i que és metgessa, per a ser ministra de Sanitat. És a dir, quan tu parlaves de cadiretes, de vegades es té en compte qui ocupa aquestes cadiretes, de veritat. Però, i aquell home que va parlar molt bé, que em sembla que era de Valladolid, no? Que va parlar... Ah, l'alcalde, l'exalcalde. També l'ha ficat, també entrat de ministre. Sí, aquell l'ha ficat de ministre de Transportes després que va tindre una bronca al tren en un passatger. Diu, però no havia que passar hasta el tren, Transportes, venga. Home, jo penso que esta dona, la Mònica esta, és metgessa, per tant sap de què parla. Uh-huh. És una metgessa bastant de la seguretat social, de la pública, de les... uh-huh. Perquè jo sé que els que ara tindrem problemes serem els funcionaris, yeah. Perquè tenim la mutualitat de funcionaris de l'Estat i la mutualitat si m'ho faci, i no sé com és el de l'exèrcit i no sé què tal, i una de les coses que declara aquesta ministra és que es vol fer fotre fora i posar-los tots a la seguretat social, que a mi me pareix perfecte, però sí, n'hi ha un problema grossíssim. 2 milions de persones més al sac de la seguretat social. Això no ho podrà fer. De quan serà la cua que n'hi haurà d'espera? No ho farà. Jo te dic, no n'hi ha per què tindre aquests privilegis, però està claríssim que aquests privilegis en principi ara estan alliberant. S'ha volgut fer alguna vegada allà, eh? Sí. Però ha creat, bueno, clar, imagineu-vos 2 milions més a dintre de la seguretat social en cues d'un any que n'hi ha ara, de 800.000 persones esperant una operació. No ho farà, fort. No ho farà. No crec que ho faci perquè, de més, els funcionaris vos revoltaríeu tots. No? Agafaríeu no la pancarta. Però vosaltres, quan vos jubileu, continueu estant dins d'este sí. Mutualitat o això? La Mujaró, sí. Perquè són funcionaris. Ells són funcionaris i tenen privilegis tota la vida. Però quan se jubilen ja no són funcionaris. També paguen més la medicina que els de l'escola. Però escolta una cosa, quan un se jubila ja no és funcionari, és pensionista. Sí, bueno, però, sí, però és pensionista, mira, però... És pensionista, però va d'en una altra bossa. Con derechos adquiridos. Va d'en una altra bossa. No, i el que diu Pere té raó. A veure, si ara, jo estos dies vaig anar a Barcelona, allí a la clínica del Pilar, que ara és Quirón, uh-huh. Salut, tot és Quirón, tot ho ha comprat Quirón, i estava a barrotar. I jo dic, bueno, si tota aquesta gent anéssim a la Seguretat Social, què passaria? Això en un hospital. Imagina't els que han de mútues. Uh-huh. Què passaria? No pot absorbir. I jo estos dies també estan molt en Barcelona per metges, per revisions i tot això. I clar, quan veges a des l'experiència, te dona molta més possibilitat que vindre a la clínica d'aquí. Uh-huh. I la gent d'allà de les mútues també se queixaven de que mai en la vida havien estat tan aborrotades les clíniques privades, o sigui, com ara. Concertades com ara. Vull dir, és que estava a tope. Però bueno, ara no parléssim de la sanitat. No. Que és per això està Evaristo, per parlar ja de la sanitat. Ja tenim un especialista per parlar. Exacte. Sí. Ara continuem amb els ministres, no? És especialista? Bueno, és especialista. No, li agrada molt parlar d'aquest tema. Parlar en el tema este del... Bueno, pues, la sanitat. Pues bueno, a veure, un vot de confiança. Si s'ha triat, s'entén que són bons. Me va agradar molt el discurs... De Sánchez? No, de la ministra d'Igualtat, la Irene Montero. Hòstia, que canyera, eh? Lo que els va pegar a dreta i esquerda. Els que treballem, els tirem fora. I exacte. I els amiguets de 40 o 50 anys, amics del president, no sé què, no sé per qui anava, tot això. Bueno. Però bueno, vaig bueno, estar... Bueno, ara que està fora del govern, diu el que diu la gent del carrer, no? El que passa és que quan s'està al govern se fa mutis per el foro perquè... Lo que passa és que ara jo no sé estos 5 que tenen de Podemos... Si, per exemple, pressupostos o lleis o el que sigui... A votaran o no, a favor? Jo crec que serà una legislatura d'encaje de bolillos. Sí. Duríssima. Això és boníssim. I, a més, amb un enfrontament constant entre Podemos i Sumar. Jo no sé si és boníssima. Jo no sé si quan hi ha aquest encaje de bolillos se dedica a fer més política de partit per atraure endavant, sí. que no pas pensar en la ciutadania, com ja passa fa temps. Però imagina't amunt, si has de fer encajes de bolillos, que has d'anar cedint en un, a l'altre, el de més allà, coses que, bueno... És que tot això passarà factura i gorda, eh? Han de tindre molta intel·ligència molt. I molta cordura i encerts per acontentar-ho tot, eh? Perquè, de més, tindran a la dreta, a les hienes, sempre en la boca oberta per a destripar. Sí, perquè tu ets d'esquerres, no? Bueno, jo sóc una persona... No, és que em fa gràcia quan se parla d'aquest tema. Perquè, sí, digues, jo no sóc d'extrema dreta. No,
Jo segur que sóc una mica de dretes. Jo t'he preguntat, tu ets d'esquerres. D'esquerres, esquerres, no. O sigui, i de dretes tampoc. Sóc un... De centro. De... Centro-dreta. No, no, tampoc no m'agrada estar al centre, a mi. En el centro de tu. No, no m'agrada estar. D'això, bueno, no, d'això, no m'interroguéssiu a mi. D'això del que tothom parla i que no existís, que és el centre, no? No, no sóc de centre. A mi hi ha coses de la dreta que m'agraden i coses de l'esquerra que m'agraden. Llavors dius, on estàs tu? Dic, posa una cama a cada lloc i ja està. Però no estic al centre. A vegades estic a la dreta, a vegades estic a l'esquerra. Depèn, efectivament, és que aquesta seria la jugada, perquè hi ha coses que fan bé uns, exacte, i sàpiga, veureu, i que la vena no tapi els ulls de no voler reconèixer el que fan bé uns o els altres. Exacte, perquè actualment hi ha una espècie de cesarisme, una espècie, pel que fa als que manen, és a dir, tots han de dir el que jo penso, el que dic jo, i això ha passat perfectament al PSOE o al PP, i actualment s'ha vist clarament que hi havia molts diputats que no pensaven com el líder, però havien de passar... Per l'aro, és a dir, cesarisme total, i després aquesta militància quasi hooligan de dir, estos són los meus, pete qui pete, eh? Pues no. Perquè hi havia entrevistes de gent que li diuen, vostè vota al PSOE o al PP, per què? No ho sé, perquè l'he votat sempre ja, però és que han fet això, això i vostès voten igual? Sí, sí, jo els voto igual. És a dir, clar, gent que és hooliganisme. Bueno, però és igual com que és del Barça o del Madrid. I falta de criteri. Bueno, bueno, però és que un del Barça i del Madrid, a vegades també hi ha falta de criteri. Exacte. Totalment, per això ho dic. Els que són molt extremistes tenen una vena amb els ulls i tot el vells, ho veiem bé el de més malament. Pues no, no, pues se tracta de tindre criteri. La mena oberta i veure el que es fa bé d'un costat i el que es fa bé de l'altre. Això ho dic jo sempre, això ho dic inclús a nivell municipal. Que a l'oposició ha de fer una posició constructiva, no destructiva. Si tu vols aportar coses, que l'oposició, aporta-les. Aporta-les. No, no hi ha prou. Fer una posició i dir, no, això està... No, això no. Perquè, ah, doncs per què no? Perquè ho ha dit Pepito i és que no. No, doncs igual a totes bandes, serà la mena oberta. Serà complicadíssim, serà molt complicadíssim, però han de tindre molt de coneixement i molt d'ençà. I el que preocupa és la crispació que hi ha a nivell de pobles, segons els sectors, Això és el que em preocupa a mi. Me preocupa que no vegi algun dia algun polític pel carrer i passi com a Estats Units, que li fotiguin dos tiros o alguna cosa així. Per que li diguin alguna cosa, potser sí, però per l'altre ja no. Recordeu una miqueta com va ser la Guerra Civil Espanyola? Sí, Calvo Sotelo, van matar Calvo Sotelo. El partidisme que hi havia un costat i un altre, o eres d'uns o eres d'uns altres, i ara s'ha vist una miqueta en aquesta elecció que, vull dir, Espanya està totalment dividida. Jo pregunto, qui és el responsable de que la situació sigui els líders Espanya polítics? Els líders, perquè i sobretot la dreta. La dreta i l'esquerra. La llei de memòria històrica famosa no la va fer la dreta, la va fer Zapatero. Qui va tornar a fer les dues Espanyes va ser Zapatero. Bueno, però això no crec que és fer. Això és donar un suport a una memòria que no n'hi ha que oblidar. En Alemanya no s'oblida de ninguna manera el que va ser el nazisme. Però tu apostes altra vegada, perquè es pot homenatjar a tothom, però apostes altra vegada pels guerracivilismes, és a dir, estos són els bons, estos són els dolents i viceversa. Si tu, per exemple... En política fan exactament el mateix. Si nosaltres som els bons, aquells són els dolents i viceversa. Escolta, qui va tirar al carrer tanta gent i tants no sé què aquí fa 4 anys? Els independentistes? No es diguin també els de dretes, eh? No. Els independentistes són de dretes. Majoritàriament. Però no s'identifiquen com a tal, no s'identifiquen PP i Vox. Estan fent mirades una mica... A veure, què has dit? Que els independentistes són majoritàriament de dretes. Hi ha una part important que és Junts, que són de dretes. Sí, però per exemple està la CUP, que no ho és, i Esquerra... Bueno, Esquerra s'ha aplanat. Bueno, Esquerra, diguem-ne que és igual, jo diria que són els líders polítics. Com jo. Independentment de... Ah, sí, que voten Esquerra. No. No, jo no diré a qui voto. Avui l'esteu interrogant massa. Perdona, en singular. L'està interrogant jo? Massa. No has dit res, però t'has quedat en les ganes de preguntar-ho. Bueno, però hi ha molta audiència. Quantes? 200.000 persones, vas dir, Manel? Sí, més o menys. Sí. L'altre dia vam fer una enquesta i a veure quanta gent escoltava Ràdio Imposta i van sortir 200.000 persones. Sí. I d'on són? No, 200.000 persones no, perquè no estan, però a les xarxes ho estem petant. Exacte. Està tenint molta audiència, Ràdio Imposta. Me preocupa, torno al principi, no és broma, la crispació a nivell del carrer que hi ha, dos Espanyes i... Potser ja exagerat que algú li fotin un tiro, però que algú li fotin dos voltades o un cop de no sé què. Però creu que en l'ambient polític que hi ha, els polítics, és a dir,
Feijó i Sánchez, que són els dos principals polítics, i després per atrás suposo que es tira la formigueta aquesta que sempre va tocar la mosca cojonera. Que seran Vox per una banda i Podemos per l'altra, uns perquè volen, els altres perquè els han fet fora, etc. Creu que serà fàcil retornar a la tranquil·litat el panorama polític? Creu que serà fàcil? No. Jo penso que no serà fàcil. Però el primer que ha de posar sucre són els que manen. Els que han de posar... Sí, però mira, és el que parlàvem en una de les tertúlies. A veure, els polítics legislen, el govern legisla, però llavors resulta que estan els jutges que fan més mal los que volen fer mal, que menos. Bueno, mira... El de Justícia va sentir el que va dir, no? Han canviat el Marlaska? Sí, no, el Marlaska està en interior ara. El Marlaska, bueno, pues... Ja estava interior. Però a Justícia n'hi ha una que ha dit que una de les grans coses que s'ha de fer és que aquesta provisionalitat que n'hi ha del Poder Judicial s'ha acabat. Que això s'ha de ficar ja en esta legislatura. Bolaños, el superministre. Però el que s'hauria de fer és que fossin imparcials, perquè ara ho canviaran i a la millor si n'hi haurà un més del PSOE i llavors ja tindran majoria el PSOE. No, la justícia hauria de ser imparcial. La justícia hauria d'actuar en justícia. No existeix. Escolta, una cosa, el símbol de la justícia és una dona en venes, no? Sí. I la balança equilibrada. Sí, però llavors la dona està allí i els homes són en la majoria. Ara que també n'hi ha alguna de dona. Oi. N'hi ha alguna de dona. No personalitzes. Bueno, lo García Castellón ja sabeu que... I està atacant de nou. Està atacant de nou i continua dient que és terrorisme. Ho porta el Suprem a Puigdemont. Ho ha portat al Suprem. Això és fer la punyeta i és dinamitar al PSOE, en este cas al govern. Bueno, no, jo no esperava. I ho ha tingut 3 anys adormit, i ara ho trau en este moment. No esperava mai en la vida que el PSOE acceptaria esta llei d'amnistia. Bueno, quan s'ha dit claríssimament, vull dir, si l'Aznar va fer pitjor, pues però no va passar res. Pues veus com són partidistes? Bueno, i sempre n'hi haurà un partidisme. Creure que la justícia no és partidista és equivocar-nos. Jo tota la vida me pensava que el jutge havia de ser una persona justa. Sí, no. I no ho són. No. No ho són. No. I per tant, vull dir, si m'escolta algun jutge que vinga i que truque per telèfon, perquè no són justos. No se fa la justícia per a tots igual, de ninguna de les maneres. Mireu ara en Shakira. Botons. Sí, bueno, en diners, turrons. Sí. Saps? Però si no el pots fer, què? Si no el pots fer, posa un desgraciat. I va pactar quan... Vinga, va, per favor, vull dir, ens estan prenent el pèl de mala manera. Perdona, va pactar perquè si un fill li van demanar. Per totes les bandes, per totes les bandes. Sí. Hi ha ingerències polítiques en la justícia, ingerències judicials en la política, i això està tot barrejat quan des de, suposo, d'Europa hauran de prendre una determinació. Ara el jutge. Bon dia. Hola, digue'm. Una abraçada a tots. Dic, escolta, dono l'enhorabona a l'Ajuntament per les 5 càmeres de videovigilància que vol ficar, quan abans dient que no es podien ficar de cap manera i ara veig que han vist que això és necessari. I dono l'enhorabona, vale? Vale, gràcies. Bueno, la veritat és que cadascú agafa per la part que es vol. No va dir mai que no es podien ficar càmeres de vigilància, no que no es podien ficar càmeres de videovigilància a certs llocs que necessiten ordre judicial, com és, per exemple, els contenidors es poden posar, això són càmeres de vigilància de trànsit, per saber els cotxes que entren i surten de la ciutat, que es poden veure les matrícules i pots controlar millor. No són càmeres de vigilància per a la ciutadania, sinó per als vehicles, tot i que faran el servei que hauran convenient. A vegades aquestes càmeres, perquè sento dir algun cas de la Guàrdia Civil, de la Policia Nacional, dels Mossos, ajuden a resoldre casos, eh? Sí, clar. Perquè poden saber que aquest cotxe va passar per aquí a tal hora, més o menys, va passar no sé quantes hores, vull dir, inclús a vegades les càmeres privades de bancs, d'establiments, que enfoquen... Han ajudat a resoldre casos? Ajuden a resoldre casos, vull dir que... Mira, aquest és un dels temes que volíem. No, moltes sèries americanes. No, moltes sèries, no, a vegades problemes d'aquí. No, no, i sèries, i d'aquí, de Catalunya i d'Espanya, de coses que s'han detectat. Bueno, tots, jo per lo menos era una gran seguidora del programa Crims i es veia, no? Bueno, jo sempre he dit el mateix. És que no són solament les càmeres que està l'Ajuntament, que en principi volen ser 5, unes d'elles aniran, si es fiquen d'acord amb els veïns, doncs com s'han de posar a la plaça del Mercat, alguna altra anirà al carrer Major, però el que també funciona molt són les càmeres dels establiments. Sí, el que estem dient. Que aquestes són les que filmen moltes vegades allò que passa als voltants
d'aquell establiment i que el delinqüent no se'n recorda, ja, no?, de que hi ha càmeres als, sí, establiments. Ja. Anem a veure, jo sempre diré el mateix, jo sóc una persona, amiga, una persona honesta, una persona com la majoria, honesta, i a mi si hi ha càmeres... Iniesta, una persona iniesta. Iniesta, una persona iniesta, correcte. I a mi si hi ha càmeres no me molesten. Entenc que no entenc, que no m'ha privacitat. Si jo vaig passejant pel carrer, que vaig sopar a la pizzeria i filmo una càmera, doncs a veure, no fas pues a cap mi mal. Vull dir... Si no fas res mal fet, exacte, per què t'ha de molestar? Exacte, vull dir, no... no... Pues a mi no m'agrada que me controlin. Vale. Però bueno, és que no et controlen. No? Si no hi passa alguna cosa, mira, no et controlarà. No a Santa Bàrbara no hi ha càmeres d'aquestes. No n'hi ha policia. Sí, no. I per tant és una empresa privada el que controla. Perquè una empresa de privada ha de saber el que jo faig i deixo de fer. Bueno, però no, o sigui, estem a Santa Bàrbara. Ah, no, perquè poden arribar a fer aquestes coses, a fer un seguiment d'una persona. Escolta una cosa, això està molt bé, però tu utilitzes el mòbil i compres pel mòbil i parles pel mòbil, que et penses que no també el controlen? També que et penses que no el controlen, el Big Data? Que, estem no? controlats de tot. No em digues, de tot. Per exemple, això que has dit, que has parlat de la Shakira, el seu advocat, el Pau Molins, que ahir lo vaig sentir, va dir que una dels asos que tenien a la màniga, perquè ell dia que, claro, que pensaven que guanyarien, és que en el Google Maps este, bueno, el recorregut que fem... Podia veure on estava, no? Ho tenien comptabilitzat i no havia estat tants de dies com dia el jutge. Però bueno, que llavors això hagués costat molt i que tal i que vol. Però jo dic, ostres, bueno, és veritat, curiós, això. A vosaltres no us passa moltes vegades, sí, que el telèfon mòbil t'envien. Sí. Últimament has estat aquí, sí, aquí, sí, aquí, sí, sí, i les fotografies, sí, dels jocs on has estat. Has anat tants de quilòmetres en cotxe, sí, sí, tants a peu. Això t'ho has dir, estat, eh? A tal lloc, tot a l'altre, tal pues l'altre. Que t'ho envien a tu. A mi em preocupa més que a vegades estàs parlant en la dona o els amics, com ara estem a tertúlia, però no, hòstia, me vull canviar el cotxe, i mira, i t'has començat a arribar propaganda d'aquell cotxe o d'aquella marca, eh? Els veus? Sí. O sigui, veus, és com si el que parlem algú ho estigui escoltant o gravant, eh? Alguna vegada m'ha passat, sí, però penses que és coincidència, no? Que estàs mirant una pel·lícula i dius, ostres, hi ha aquesta actriu, i quan vas a clicar la primera que surt... No, és curiós. Una miqueta pel que deia Pere, del dret a la intimitat. Vull dir que no n'hi ha, que cada vegada n'hi ha menys. Ara estem sortint a la tele, no? Sí, ara sí, d'aquí un ratet. Ara no, d'aquí un ratet. No? Vull dir que... no, escolteu una cosa. Tu has firmat algo de que consentixes? No, però me'l va dir ell, jo vaig consentir. Si no s'agradi, no vinc, ja està. Sempre sou a temps d'aixecar-vos i marxar. Digues. O que et pixel en la cara. Que m'ha fet abans arribar una foto a Montse, d'un senyor que va passejant pel carrer que es dedica a tombar les dones. Sí. Explica'ns una mica com aquí, està aquí, posta. I a més, sí, està la foto. Això, sí, vol dir que tothom té la foto, em refereixo també a la policia local? O, suposo o que està? Sí. No ho sé. Esta foto se li va fer perquè va a una dona... no diré el nom, evidentment, perquè era? Li vaig dir que ho diria, que ho comentaria. Jove, grans, o... Com jo, de la meva edat. Jove. Rabiosament jove. Rabiosament, això. I va baixar del cotxe, que anava amb el seu home, van obrir la porta del magatzem per entrar al cotxe, i ve l'individu aquesta i l'agafa dels ombros i la tira contra en terra. Sí, va caure, sí, en terra. De fet, va estar ingressada unes hores perquè va anar al CAP i després la van enviar a Tortosa, i va estar ingressada unes hores perquè, bueno, veure si el CAP... I ella, claro, té un susto, un decaïment, un susto, quan diu, quan obric les portes del magatzem, estic assustat. Este mateix individu que li van fer la foto per a poder-ho passar als Mossos, i els Mossos sí, el van detindre, però se veu que ja està sol, perquè es veu que hi ha gent que ja l'ha vist pel carrer. També a una xica paradista d'aquí del mercat també li va fer alguna cosa. Jo amb ella no he parlat, però després ho faré, però va passar també alguna cosa, la va tombar, i hi ha una altra també, si fa o no fa, de la meva edat. I, bueno, i en sabem tres que les ha agredit, eh? I va pel carrer. I, bueno, esta persona, pues, no sé, algú mos hauria de dir si és que hem d'anar amb temor, si no, si el veiem... Jo tinc la foto perquè me la van enviar precisament, diu, si veus en este individu... Aquesta pues, persona està localitzada, Montse? Sí, esta persona està localitzada i se'l van endur detingut, i penso que li diuen, no sé, un apodo barandant, no?, o alguna cosa així. Però, bueno, que és de quin posta. Sí. Saps, sí, que em preocupa d'això? Però és una persona que... psicològicament està... Pues que estiguin en un psiquiàtric. Però un dia pot provocar... Que el tanquen en un psiquiàtric, perquè si esta xica que jo conec, que la va tirar en terra, li pega el cap contra el bordill, claro, o el que, claro, sigui, llavors què passa? Claro, és que no és que causi... És que... No sé, pots provocar un homicidi. És que és això. Jo, si ell no està bé del cap, doncs, pues bueno, prou pena té, vale, d'acord? Doncs pues, recluït en un centre.
però que no sigui un perill... Se pot corregir algú. Que no sigui un perill per a la societat. Bueno, com sempre diem, la societat va per un cantó, les lleis i els polítics van per un altre, és a dir, això seria tan fàcil, si aquesta persona té un problema psíquic, doncs ha d'estar sota vigilància i tal i qual. Doncs pues no, a vegades han de fer certs passos burocràtics, papeleos, demanar llocs, potser la diagnòstic que té el metge no és per a tant... És que, clar, és tot molt complicat, parlàvem l'altre dia de la vivenda, no? Persones que alquilen un pis, després no els ho paguen, no els poden fer fora, els toquen ells viure pràcticament pagant totes les despeses d'un pis mentre viuen els altres, la llei, pues, està feta com està feta. I després hi ha un... I per això, dius, la ciutadania cada vegada està més cansada, doncs pues, clar, és que cada vegada està més cansada perquè no es donen solucions als problemes que realment tenen i es creen problemes que no tenen cap sentit, eh? I completant el que deia Montse, me preocupen dues coses, Montse. Una, que sense voler o voler, involuntàriament, tomen una persona, es pega mal cop i es desnuca o sí, mil coses, o es queda invàlida, que es queda alguna... I la segona, que també em preocupa, és que aquella persona, quan va acompanyant del seu home, el seu home reacciona, li fot un mal cop en aquell sujeto i l'home tindrà problemes, sí, perquè sí, un mal sí, cop segur, en aquell sujeto, segur, segur, quan segur, està defensant la seva dona. Sí, sí, sí. Sí, sí. El que passa és que també tenim que tindre en compte una cosa, que és la legalitat. Si este home diu que ha fet aquests tres casos que tu coneixes i no ha hagut només aquesta última denúncia, és la primera vegada. No, no, bueno, aquest senyor està denunciat en moltes ocasions. Ja, sí, sí. Llavors vull dir que s'ha de fer un seguiment. Una persona que per la seva, pel seu problema psíquic sol insultar, pues sol tancat, cridar, potser. Sol... Sí, jo no dic tancat, però sí que tindré un control més bueno, exhaustiu. És que jo crec que produeix alarma social. A nit vaig veure un programa de que era de la violència vicària. Ah, allò que fan, sí, sí. TV3, sí. Me vaig quedar esgarrifada dels casos que s'haguessin pogut, si la policia, la fiscalia, els jutges, tot haguessin actuat, com haguessin pogut impedir que passessin les coses. O sigui, matar els fills per fer mal a la dona. Això és molt fort. Sí. Bon dia. Hola, bon dia. Endavant. Pues bueno, perdoneu, este senyor que esteu nomenant està sentat tots els dies a les cales del mercat. I fa temor perquè té la seva cerveseta al costat. Jo tinc un familiar que li va fer la cameta. Veus? Un home gran ja. Per fer-lo caure i que no t'arrendó la ganància. Yeah. Jo que s'haurien de posar-li una miqueta de vigilància. És el que estem dient. Jo molt vaig bé passar l'altre dia i quan el vaig veure m'he rebatat jo tot xola del susto que em va fotre. No sé, com el pardalet aquell que va fer pum en la boca i va caure del susto. Sí, sí, sí. Pues, vale, molt bon bé dia. Gràcies per la teva trucada. Bueno, situacions que de vegades són, com deien, complicades i suposo que d'alguna manera o altra s'haurà de prendre mesures. No per res, per evitar mals que pugui fer, inclús també perquè ell se'l pugui fer. Enllaçant el que deia Montse, vaig estar menant un rato, després la van obrir una altra cosa i van canviar. Sí, sí, és realment preocupant. O sigui, penses, com una persona... No hem parlat d'homes, també deu haver alguna dona amb el que ho fa, també. No ho sé. Violència psicològica. Clar, com una persona pot fer això, pot arribar a matar el seu propi fill? Matar el seu propi fill? Per fer mal a la... Per fer mal a una tercera persona? Sí, sí, vull dir, com és possible això, no? Vull dir... I va sortir un cas d'un aquí a Osca, d'un concejal del PP, que, bueno, era concejal, i la dona metge, i tenien tres fills, i els atonyinava a la dona i els fills. I ell, de cara a fora, tot molt bé, tot molt bé. Quan ella, per fi, va arribar un moment que va dir, això no puc més ja, i va anar a denunciar-ho, unes certes reserves. El que passa és que ella tenia un munt de gravacions fetes i sort d'això. Lo van condenar a 7 anys de presó, però llavors el jutge va dir, bueno, però si fas treballs socials sí, i tal, i bona conducta, i no sé tal què. I ara me sembla que ha acabat i ara ella està patint perquè diu, bueno, si reclama, perquè un fill ja té majoria d'edat, però si ell reclama els fills menuts, visites o això, què passarà? Saps? O sigui... Sí, no, tot és complicat. Per cert, ja que parlo d'aquest tema, com no hi haurà tertúlia hasta el dilluns que ve, aquest proper dia 25 és el dia de la lluita contra la violència masclista, contra la violència de gènere, diguem-li com vulguéssim. Un tema que ha preocupat sempre, que està preocupant, que s'han fet moltes lleis, algunes d'elles molt polèmiques i possiblement equivocades, no? Cadascú tindrà la seva opinió, però que és un fenomen que existeix i que no acaba de minvar, al revés, eh? Perquè que s'estan presant mesures, s'estan fent decrets, s'estan fent lleis i decreix, però no. Sembla que més que mantindre's creix. Per ara què creu que és això? Volien endur les penes, lligant en això, vaig sentir l'altre dia. La passió és un tema també doble filo, vale?
de que si una persona en previsió, ja no espera el maltracte físic, al moment que hi ha maltracte psicològic o psíquic, no sé si psicològic o no, exacte, és igual, en això ja pot fer una denúncia contra els Mossos i aquell home ja pot tindre un encausament o es començar un judici. El que passa que jo també em pregunto, hòstia, i si no, que no s'enfada ningú, és una miqueta malparida, li tia mania a l'home, i l'home diu, és que el meu home m'insulta, me no sé què, me no sé quantos, automàticament, jo, en aquell home ja el fotran al catàleg aquest de maltractador psicològic. Claro, és difícil demostrar si és... S'ha demostrat això que ha passat més d'una vegada i més de dues. Sí. És que abans era de pegar-te un cop i hem de dir, l'home m'ha pegat, però és que ara no. Ara n'hi ha prou en dir, és que el meu home m'insulta, me menosprecia, me no sé què, vull dir... I quan és al revés, què passa? Bueno, no, jo, sí, violència que, de gènere també, no? No, jo suposo, perquè suposo que el 90% deu ser... Jo suposo que la violència de gènere, quan se diu de gènere, ocupa els dos gèneres. Sí, no, però és molt més difícil de que un home pugui dir que se sent, dona, que se sent violentat per com el tracta la dona. Saps per què, crec jo? Perquè els homes dirien que som uns calçonassos, crec jo. Per sí, no reconèixer la nostra d'això, és jo possible. Ja reconèixer davant de tothom Montse, que la dona a mi me mare em maltracta. Aquí tens la paraula. Si jo vaig de macho man pel carrer, jo crec que una miqueta és això. És possible que sigui això, eh? I que hi ha dones que són malèfiques, és cert. És cert. I n'hi coneixem. I n'hi coneixem. I quan una dona és dolenta, és molt, molt dolenta, dolenta. I molt civilina. Sí, perquè, i ho sap fer molt bé. Perquè els homes peguen. Bueno, peguen els que peguen. O maten alguns. No, los que ho fan, sí. los dolents. Van directes. No, van directes. No la majoria, que afortunadament sí, no passa això. Però les dones, hi ha altres mitjans que no saben. Sí, sí, possiblement l'home guanyaria en violència física, sí, i la dona en violència mental. Sí. No val res, ets un equip. Jo crec, no sé estadístiques, però... Sí que hi ha d'haver alguna dona que maltracta l'home, segur que sí que n'hi ha, física i psicològicament sobretot, però jo crec, i no tinc estadístiques, que el percentatge físic és més aviat del 80-85%. I una dona difícilment matarà els fills, perquè en definitiva el més fotut és això. Hi ha hagut casos. Sí, però molt pocs, molt pocs comparats. De totes maneres, jo crec que una cosa, que parlant de la violència aquesta, crec que el gran problema d'aquesta societat moderna, i el tenim els homes, perquè vull dir, el paper de la dona anar canviant, però anar canviant perquè ella ha volgut tirar endavant, perquè ha volgut entrar en el món laboral, perquè ha volgut deixar de fer les coses que feien abans, que me pareix perfectíssim perquè té els mateixos drets que un home, que sí, a nivell... I vivim en una societat, en sagrada o no, encara masclista, vull dir, falocràtica, diria jo, però vull dir, el gran problema de la immensa majoria de molts homes, no dic de la immensa, però i en qual jo també, és que este paper que teníem generacional de patriarcat, de ser els que portem més diners a casa, dels que portem... El que tenien els vostres pares, exacte, en este cas. Això de repent tu el perds, i n'hi ha molta gent que en això per el seny. Sí. No ho accepta, no ho entén, però no ho entén perquè... No sap evolucionar. Exacte. De fet, el lema de la concentració contra la violència masclista que es fa per part del col·lectiu feminista de les Terres de l'Ebre és foc al patriarcat. Exacte. Aquest és el tema. És que és això. Sí, claro, és que n'hi ha coses que... Jo... També he de dir que hi ha dones que ho recolzen, això. Clar, perquè és el que hem viscut. Que els has de dir, però què dius ara? Diu, no, bueno, però és que l'home és el que ha de pagar, és el que ha manat, és el que t'ha patit... La pregunta del millón, hem parlat de la generació dels nostres pares, de la nostra, creu que la generació dels nostres fills, o xavals que ara tenen, o nets, en el teu cas, Montse, com creu que s'ho emprendran, això? Com creu que ho depèn valoraran? Depèn de l'educació que estan rebent a casa. Exacte, depèn del que veien a casa i com la societat també influeix molt. La pregunta molt, que he fet al principi, fixa que anava per aquí, és a dir, fa temps que es fa, fa anys que es fa. De fet, hi ha alguna generació que ha entrat en tota aquesta, diguem-ne, lluita contra la violència masclista i no s'ha apagat. És a dir, hi ha gent jove que és bastant més masclista que els que venim d'una educació, diguem-hi, patriarcal. Que quasi cada setmana surt alguna notícia en dilluns de que hi ha hagut una violació massiva o una violació als lavabos d'una discoteca i gent de 7-17 anys, vull dir, no de gent de 50 anys. Este problema de la joventut jo no l'acabo de... no el resolc, eh? No, perquè és impossible. Però mira, tu imagina't una cosa. Imagina't que estem aquí davant, aquí nosaltres, quan van començar a poder actuar i veure pornografia?
D'adults. Ben grans, ja, ben grans, perquè molt era una gran cosa que teníem que agafar-lo en revistetes i d'amagats, perquè se't pillaven sí, tal sí, qual. Sí. Ara, i la pornografia majoritàriament és home, mira, jo recordo masclista, que la primera revista d'aquest tipus que vaig veure la va portar mon germà quan va anar de viatge, quan va acabar el batxillerat, que van anar a París, allò que fa viatge final de curs, va portar una revista d'estes, fixa't tu, estem parlant de 17 anys. Sí, escolta, i la gent se la fotia, si ho ordena, aquell temps, a Perpinyà, no? A Perpinyà, a veure, i l'últim tango en París, sí, i en Manuel, que tampoc era porno. Pues, a veure, pues, era imagina, ese subido, no? Vull dir que... Si un crio en 10 anys, per no dir ja menys, aquí, que tenen la pantalleta esta, que saben entrar més en aquestes pàgines que inclús nosaltres, i veuen en tot aquest tipus de pornografia, és l'aprenentatge que estan fent del sexe. Uh-huh. És l'aprenentatge que estan fent del sexe, en la qual que veuen que l'home s'imposa a una dona, no? I això, si no tens uns pares al costat que li diguen no, això és això així, no és i parlar del sexe continua sent bastant una mica tabú. És una tabú, igual com parlar de la mort, no? Vull dir que és un altre tema que deixem-lo ara aquí, però és bastant tabú, perquè entre els homes mateixa som incapaços moltes vegades de parlar dels nostres problemes sexuals que tenim, perquè entre els homes és un tema de més de mascle, mira aquella tia que bona que està, no sé què, però després parlar de dir, hòstia, és que estic tenint problemes i no sé com solucionar-los, això mos costa moltíssim, doncs clar, tot això són conceptes que tenen que anar canviant. I cada vegada costa més parlar d'este tema. Vull dir, és que jo no l'entenc, vull dir, perquè és tan difícil poder parlar obertament sexualment, no? Vull dir, sí, perquè però... crec que és una cosa ben vital, la vida sense però sexualitat. Tot això que tu estàs dient és fantàstic, però, claro, portem una societat que està carregada de semàntica, de bones intencions, de reflexions, de campanyes, però que no tenen un resultat dins de la societat, perquè el que es tracta és de que aquesta semàntica tingués un resultat, però tampoc, que no la té. Tampoc hi ha classe. Podem fer missatges molt bonics, no? Però... Bon dia. Bon dia. Digues. Jo vaig veure la pel·lícula porno. A quina edat? Per accident. Ah, per accident. Sí. Ara vas a fer la pel·lícula de dibujos animados i et vas equivocar. No. I apareixien, sí. Va veure algun tramvia. A on? A França. A Caó. A 43 quilòmetres de París. Sí. I vam anar en un matrimoni, estàvem allí, Sant Jaume, i aquell home, el tio Paco, el Xarnego, que era molt bandido, i va anar a veure la pel·lícula, que és molt bonica. En francès. Sí. No feu falta. I anàvem els fills d'ell i nosaltres, els jovenetes, i aquella dona, diu, però què has fet? Què és això? Va dir que no ho sabia, pensava que era una pel·lícula de vaqueros. Com us va dir això, eh? Mare meva. O sigui que ja fa anys que la vaig veure. La vas disfrutar o no? La vas veure tot el temps que vas anar. Mos va fer sortir la dona, diu, anem a veure. Paco. Vas fer un tant. Tinc un rat que mos va fer passar. Moltes gràcies per la teva trucada. Molt bé, vinga. Adéu. Una altra cosa. Mira, los homes se jubilen. Sí, jubilen. Però les dones no se jubilen mai. Bueno, aquesta seria una reflexió. Sí, és veritat. Gràcies per la reflexió. De parir i després de parir, que patim, per lo menos jo, per tenir una filla, he tingut tota una nit en les corretges per atendre-la. O sigui que les dones, i després d'això, els han de fumar bastó i matar-les. Que molts la tractem bé aquí, eh? No, és que a mi... Bon dia. No s'atreviran a pegar-me. Escolta'm una cosa. No, té raó, les dones no es jubilen mai, eh? Però no. A veure, volguéssim o no? Perdoneu. A poc va canviant, eh? Si tu estàs separat, no te ve una dona a fer-te la cuina ni a netejar-te. Tens que limpiar-te tu i fer-te el llit. T'acabo de dir que tot això, tal com canvia la societat, va canviant. Jo me considero una persona que ajuda a casa, sempre, vale? No és qüestió d'ajuda. Però... Ja ho dia un, jo ajudo en brutar i la... No, ajudo a anar a la compra, a fer el dinar, tal igual. Però continuo pensant, això que diu esta dona, que potser li definen això, que tot i jubilar-se, el pes de la casa, de la feina de casa, lo continuen portant les dones, crec jo, eh? La batuta, lo pensar, lo dico, què s'ha de fer, la intendència... Va, això t'anava a dir, la intendència en general, eh? La intendència en general ho portem nosaltres. Sí, senyora, totalment d'acord, reivindico la figura... Jo el meu home, és que el meu home no fa res, eh?
Home. La meva dona tampoc. I la dona Pere tampoc. No me toquen los, no me toquen los nassos. Estic fi, avui, avui estic fi. Escolta, lligant un tema que parem de ara... De fet, no és que no faci res, és que ni està. Ni està. Ben fet. Ni per lo bueno ni per lo malo. Alguna cosa bona també tenim els homes. No em mires amb el... Ui, quina mirada, no, canvia de tema. No, no, m'ho estava pensant, m'ho estava canvies pensant. De tema. Sí, que tenim coses bones, i tant que en tenim de coses una cosa, bones. Parlant del que parlem ara del tema de l'educació sexual, de no sé què, de que si tens mòbils... Jo crec que, tal com dius tu, la feina forta és la dels pares, lògicament. I tant, vale? I però tant. Jo crec que aquí sí que hi ha un factor que s'hauria d'involucrar, que és l'ensenyament. Ensenyament, tu has sigut professor, mestre, se dona algo d'educació sexual a classe? Sí, sí. Sí, sí. Vale. Se comença com una parella de donar l'aparell reproductor, tant masculí com femení, i llavors jo, per exemple, sempre deia, si n'hi ha preguntes mentre no n'hi hagin risses, perquè és un tema molt seriós, perquè a vegades fem preguntes per a... I vull dir, jo parlava en total llibertat i en els pares no sabien el tema este. I ja me penso que és a primer i a segon d'ESO ja comencen a tindre... El que passa que és una cosa que tindria que ser... molt ben donada, molt ben, que no n'hi hagués ningú tipus de vergonya, perquè parlar del sexe no és tindre vergonya, és poder expressar que no n'hi ha ningú matrimoni ni ninguna parella que no n'hi hagi sexe. Vull dir, el sexe és primordial per mantenir una parella. I si este sexe que n'hi ha simplement disfruto una part... i l'altre no. Però el concepte de sexe, Pere, enllaçant-ho, que és un concepte molt més gran, entre dues persones, entre tal... En què no hi ha que abús. No el concepte d'agafar una pel·lícula porno i això és sexe. No. Això és el que vull dir jo. Això pot necessitar una persona, pues, perquè té molta més necessitat que la seva parella, i mira allò i pot tindre pues, el seu desfogue personal, perquè la parella no té... Si tu a nivell individual... Però quan ja tens una edat i una formació, això no passa res. Perquè no. És, a la millor serveix per a excitació o per a lo que sigui, sí, per estimular. Però lo dolent és quan són jovens que es pensen que el sexe és allò, aquell abús, aquell home que està mig hora empalmat i donant-li canya a ella i que li fot sorrer. I que acaben en l'orgasme al mateix temps. Exacte, sí, que lo nunca ha visto. Que després diu la realitat. Bueno, que estem en horari infantil. No, els crios estan al col·le. Ah, bueno. Escolta, i si no parlem clar... Ja, parlar d'un orgasme, perquè és prohibitiu parlar d'un orgasme. No, home, que és broma, xecs. Escolteu, el partit dels socialistes en una nota de premsa, ja sabeu que el partit dels socialistes actualment no té representació a l'Ajuntament. Aquí. Però, aquí imposta. Aquí imposta, però tot i així fa notes de premsa i una d'elles doncs, reclama una millor il·luminació a la ciutat. Assegura que hi ha punts que estan foscos, que el que es diu de que no hi ha tanta llum per fer estalvi, sostenibilitat, això... es contradiuen la seguretat que necessita una localitat per passejar amb la suficient llum. Vosaltres com ho valoreu? Si passegeu per Amposta, si veieu la ciutat, està ben il·luminada, ja, suposo que com a tot arreu deuen hi haure punts més foscos i punts més clars. Llavors, com sempre diem, la política abunda en allò que cal millorar i no en el que ja està. La nota de premsa diu quins punts són els més foscos, perquè això també seria bo per a... N'hi ha punts foscos. Vale, sí, per ensenyar, però per a les autoritats que manen, que a la millor no ho han vist i que algú els ho recorda. Jo el que sí que he vist és que aquestes faroles que han... Si els arbres són molt alts, l'arbre impedeix que quan a l'estiu que estan en fulla, perquè si són de fulla caduca, a l'hivern cau. Però... quan a l'estiu, doncs que la llum no traspassa prou. Bueno, però n'hi ha altres possibilitats, vull dir, en aquelles que es perla, perquè te pots tindre la llum ambiental del carrer i després la llum de la cera, no? Vull dir, que és el pas. Potser mira, sí. Jo justament una de les coses que noto falta en Amposta, després de que ara he estat viatjant bastant, és dir... A lo largo y ancho de este mundo. No, tampoc tant, ojalá. El voltaor. Però us puc assegurar que bonica és una ciutat quan té arbres. En Alemanya, en Colònia, ara, a mi que me diguen les dones d'aquí d'Amposta és que els arbres en brutes, en Alemanya estava ple de fulles, sí, d'uns no colors rojos, grocs, color de tardor. Color de tardor, i xafaves aquelles fulles, la gent no tenia ningú problema, però era tan infinitament bonica, aquells passejos en aquells arbres tan multidinaris. Però les llums s'haurien de posar... I se veien les llums, vull dir, i eren les llums grogues, res de blanques, i donava una intimitat, però és veritat que allà en Colònia, no ho sé, jo passejava en una... Jo és que no tinc por, normalment, no? I passeges per la nit i en una calma que a vegades aquí és allò, és de por social que s'ha establert, sí. Aquí no existeix, no? Vull dir, no. Però
els arbres, per favor, Ajuntament d'Amposta, i us el prego, deixeu que creixin, deixeu que es facin macos, que no tingueu por. A Barcelona els arbres arriben al tercer pis i es podia entrar a un pis per l'arbre i no passa absolutament res. No tinguem por als arbres. Els sí, arbres de fet, és, de fet, l'altre dia vam comentar i li preguntàvem a l'alcalde que s'ha fet el pla de la zona urbana verda en què s'intenta passar de 4,5... No, bueno, hi ha un arbre per cada 4,5 persones actualment en posta i es vol arribar a la mitja de un arbre per cada 3 persones. El que s'haurien de plantar arbres que les rels vagin cap avall i que no aixequen les voreres. Tot això s'ha de mirar. Però això el vaig fer, no sé si tinc aquí les fotos, en Colònia, també passava que s'elevaven. I no havia protesta social perquè, mira que allí fa molt més fred que aquí, però tu saps on busques passejar? Però tu vas estar el suficient temps a Colònia per a saber si hi ha protesta social? No, no, Ràdio Colònia. No, no, estava parlant amb gent d'allí, vull dir que a la gent li encantava els arbres i... i la brutícia, vull dir que... Els arbres poden encantar, però tu, per exemple, i és cert el que diu Montse, els arbres acaben buscant l'aigua, que passa per les tuberies i les fugues de les tuberies d'aigua, i els nutrients que passen pels clavegrams, i a vegades embossen, per agafar-ho. I a més, creixen molt ràpid, i les voreres, depèn de l'arbre que hi ha, doncs les trenca. Això és un... I vas a caminant i quan ja ets una mica gran i tot això, doncs, que en trompessis una ratlla de llapis, doncs, imagina't si hi ha una... La tercera cama, doncs... Pues. Bueno, sí, sí, i aquí no en té de tercera cama. Bueno, la compres, però el bastó. Però jo no vull anar amb bastó encara. Se referia escolta una muleta a un bastó. Jo torno al principi. Avui estic una mica... Al principi el titular que has dit tu del grup socialista i tal i qual, me sembla molt bé, Lenís, el que dèiem abans, constructiva, però sempre i quan sigui més ampli el comunicat, no? Sí, hòstia, fa el llum a tal barri, o a tal zona, o a tal altre, clar, no n'hi ha prou. Fica, el comunicat, la nota de premsa que tenim aquí, l'acaba de ficar en determinades zones de la ciutat. Però s'hauria d'especificar quines zones. Pues la zona tal, la zona qual, la zona... Bueno, a lo millor l'han dit a l'Ajuntament. Igual sí, no sé. La nota de premsa no està. Per això et dic que ja està bé, la idea és bona, és aportar en positiu, no? Si realment falta llum a algun lloc. Per cert, el Consell Comarcal, saps alguna cosa de la gent gran? No m'ha contestat encara. Algú, la gerent esta nova que han posat? Ara hi ha una gerent i una junta a la gerència que a més porta comunicació. Bueno, ja ho vam parlar l'altre dia. Però el departament de gent gran l'han fet o no encara? És que a nosaltres el que ens interessa és això. Mira, Montse, ara hem de reivindicar el departament de gent gran al Consell Comarcal. Ara després faré un cafè amb Pere i tu també si vols vindre. Sí, sí que vindrà. No, és que Pere, anem a fer el cafè. Pere, això tu lo saltes? No, tu també. Jo. Te deixem vindre. I una vegada que podem fer un trio... Passaré pel Consell Comarcal a preguntar si han trobat la persona... Exacte. ...adequada, perquè el problema em van dir que era este, que no trobaven la persona adequada. Este va ser el problema que em van dir. Mos oferimos nosaltres? Bueno, sí, ja em vaig oferir jo, però em van dir que no valia. No volia. Olé, no. A veure, gent gran, què vol dir? Alta com jo? Dic, no us cobraré... A tu la millor et voldran. No a mi, la millor, clar... No els cobraré, portaré experiència. Diu, no, si les coses no van així, em va dir. Dic, si ja ho sé, com va, no vas explicar res. Has de buscar algú del teu partit per enxufar-lo dins. Dic, no cal que m'ho expliquis. Molt bé. De totes maneres, m'ofereixo com a assessor extern, gratuïtament. Gratuïtament, això és la paraula clau. Si pot ser un xic o una xica, això de gèneres, un xic o una xica de 35 anys, què sabrà ella dels problemes de gent de 70 claro, anys? Han de ser gent gran, igual que a tot arreu que hauria de fer. Tu no ets d'algun partit dels que manen? Pues jo no soc de cap partit. Jo soc verge. Avui estan apretant avui. Montse seria bona. Ara no soc jo, el que no t'acaba. Bueno, va, que això ja està quasi de remate, Manel. Bueno, que les neurones se m'estan morint, ja. Quasi de remate. No, senzillament us volia dir que ja estem damunt de fires. Que aquest any... Qui inaugura? No ho sabem, les fires són del 6 al 9, s'ha presentat el cartell. Los 7, festa local, vull entendre, no? Sí, sempre. O sigui que tota la setmana de punching. De punching, però el 10 és diumenge, crec que s'acaba en dissabte. Ai, això? Suposo perquè seran massa dies i per als expositors es fa una mica dur. Voleu que féssim un estant reivindicant la gent gran que volem que es facin consells? No n'hi ha espais, ja. No? No. Vols cedim lo nostre, si voleu, Vols cedim per a que puguéssim fer... Mira, m'està trucant un del Consell Comarcal. Mira. Escolta, te proposem... Manel, fes-mos entrevistes a la gent gran i parlem d'això i nosaltres buscarem gent que vingui allí. Tenim un programa, bueno, teníem, ara ha fet un parèntesi de la gent gran, tant de l'espai de la Caixa com també
del Centre Cívic, que venien aquí a parlar de les seves problemàtiques, sempre obviades i oblidades, pràcticament. Som invisibles. Però aconseguirem, ho aconseguirem. Aconseguireu. Gràcies, Montse, gràcies, Toni, gràcies, Pere. Vinga. Gràcies bon dia a tothom, una abraçada. Gràcies, bon dia. Gràcies, companys. Vinga.